El Xinet ha donat el tret d'eixir de les seues falles amb la crida, un acte que s'ha viscut a la plaça del municipi que ha estat desbordat per l'emoció dels fallers i falleres. Jo no venia en expectatives perquè sempre l'he vista des de baix i ha sigut increïble. O sea, el pujar, veure tota la gent del poble i les pancartes i tot, m'ha emocionat moltíssim. Com marca la tradició, l'últim diumenge de febrer es realitza l'acte de la crida. Tenia moltes ganes de que arribara i quan hem aixit al balcó i hem vist tots els amics en les pancartes sota la falla, ha sigut molt bonic. Un esdeveniment faller que les comissions esperaven amb molt d'entusiasme. Pues molt contenta per complir uns somnis que tinc des de xicoteta. I que per a la majoria de les falleres majors de les seues comissions se'ls ha fet llarga l'espera. Pues un poc sí. Sí, perquè el dilluns ja, el dissabte, d'ací molt. I ara ja està. Un acte coordinat per la Junta Local Fallera i l'Ajuntament que anuncia l'inici de les falles. Sí, la veritat que portem molt de temps treballant tant l'Ajuntament com la Junta Local. Treballem conjunts en els actes que porta Junta Local i portem ja molt de temps esperant aquest moment. Ha sigut molt, molt agraït treballar colze a colze per el poble i per el món faller al Xinetí. I és que després de les restriccions la crida ha tornat a celebrar-se tal i com es coneix. Ara ja tot pareix que ja torna a ser la festa tal i com la coneguem i l'Ajuntament sempre està al costat de Junta Local per al que faci falta. Les 6 comissions falleres del Xinet han celebrat conjuntament l'acte on les falleres majors de cada comissió han fet un discurs d'exaltació a l'estil faller que convida tot el món a gaudir de la festa de les falles. Per al món faller la crida és el cridar els quatre vents que les falles han arribat, que tornen les joies, les sedes, la música, la pólvora al carrer de la nostra vila i és un plaer per a nosaltres el poder acompanyar a totes les comissions i a tots els càrrecs i plenar al Xinet del sentiment faller. Cap a la 1:30 els màxims càrrecs han pujat als balcons de l'Ajuntament on s'ha realitzat la tradicional exaltació que ha finalitzat amb una mascletà.